Benvinguts i benvingudes a les Píndoles Salut a la ràdio, on parlarem de temes de salut, amb diferents especialistes dels centres d'atenció primària de Moià i Castellterçol. Qui us farà costat a partir d'ara? Dani Autonell a la part tècnica i Esther Mendoza. Avui tractarem el tema de la hidratació. El passat 27 d'abril, TV3 i el canal 324 feien ressò d'aquesta notícia. Salut avança un mes i mig l'operatiu contra les onades de calor. El departament ho ha decidit per les temperatures estiuenques d'aquest final d'abril i afirma que el sistema de salut està preparat per afrontar-ho. I per parlar d'aquest tema avui tenim a l'Alba Dot, dietista nutricionista de diferents centres d'atenció primària de les zones del Bages i del Moianès, i que concretament la podem trobar al CAP de Moià cada dijous. Benvinguda, Alba. Moltes gràcies. Què tal, com estàs? Bon dia, molt bé, molt bé. Sí? Molt bé, sí. Molt bé, doncs mira, abans d'entrar en matèria, explica'ns una mica què feu les dietistes nutricionistes al CAP. Doncs bé, la nostra principal tasca és millorar els hàbits alimentaris de la població, és a dir, la promoció de la salut per la prevenció de futures malalties cròniques, no? I ho fem sobretot a nivell comunitari. Per una banda, a través de grups psicoeducatius, que en diem, que són sessions grupals on comentem totes les recomanacions concretes d'una temàtica, no? Per exemple, en el cas de les dietistes nutricionistes, liderem molts grups, per exemple, d'obesitat no greu, no? Persones que tenen una obesitat i que necessiten baixar de pes de forma saludable. També fem grups amb persones amb diabetis, no? Diabetis tipus 2, síndrome metabòlic, etc. No? Molt bé. Tot això ho fem en conjunt amb la resta de l'equip de l'atenció primària, no? dels CAPs, i també col·laborem i donem suport en la nostra part d'alimentació amb altres professionals que també lideren grups psicoeducatius, com són els referents de benestar emocional, els fisioterapeutes i les higienistes dentals, que just s'acaben d'incorporar ara fa molt poc als CAPs, no? I com no, doncs sempre de la mà de l'equip de tota la vida, no? Infermeria, treball social, metge de família, etc. També dins d'aquesta tasca comunitària, si detectem alguna necessitat a nivell poblacional, no? També podem fer xerrades, activitats o formacions col·laborant amb ajuntaments, consells comarcals, escoles, instituts, residències, o per exemple avui que estem col·laborant, no? amb vosaltres a la ràdio, doncs també per fer coses fora del CAP, no? Fer aquesta tasca comunitària i que el personal del CAP doncs, també pugui donar el seu granet de sorra amb la salut des de fora, també, Clar, no? Molt bé. Alba, i fa molt temps que esteu incorporades les dietistes nutricionistes? Doncs mira, Esther, fa aproximadament un any i uns mesets, no? Molt poquet, això, Molt poc. És una figura molt nova i que celebrem que des del CatSalut hem pogut incorporar aquí arreu de Catalunya unes 150 dietistes nutricionistes de tot Catalunya. Déu-n'hi-do, molt bé. I concretament a la zona del Bages Berguedà-Moianès, que és on estic jo, de l'Institut Català de la Salut, som unes 4. Molt bé. No? I estem repartides per tot aquest territori. Vale. I em pots dir més o menys on esteu, de la nostra zona, on us podem trobar? Sí, per exemple, en el meu cas em pots trobar a Navarcles, Sant Fruitós, Sant Padó, Sallent, Artés i aquí Moià, que estic els dijous per la tarda, no? Molt bé. Però les meves altres companyes les podem trobar a altres zones del Bages, com a Manresa, Súria, també tot el Berguedà, i llavors Sant Vicenç, Sant Joan, etc. No? Vull dir que repartides per tots els municipis que tinguin Està molt bé. I qualsevol persona pot demanar hora amb tu perquè li facis una dieta que s'ajusti a les seves necessitats? És a dir, jo, per exemple, no ho sé, tinc diabetis, puc venir directament amb tu i dir... Clar, com et comentava, la nostra tasca és principalment comunitària, no? A nivell individual només atenem aquells casos més complexes i que sempre passen abans per la derivació de l'equip mèdic, no? Ja no és això que comentes d'anar directament al taulell, no? A demanar hora a la dietista. No podem demanar hora per tu. Directament no. És a dir, primer hem de passar pel metge i el metge ens ha de derivar amb tu. Exacte. Metge o infermeria, i ells, a través d'uns criteris, saben si es pot fer la visita individual o si ets candidat o candidata a entrar en un d'aquests grups
psicoeducatius on aprenem a menjar millor depenent i adaptat tot a diferents circumstàncies o patologies. Clar, i quines persones et poden derivar? A nivell individual, doncs tenim, per exemple, aquelles persones que pateixen alguna malaltia inflamatòria intestinal, que tinguin els símptomes descompensats o mal controlats, també en persones que tinguin alguna intolerància i amb simptomatologia crònica, diguem, una persona que li han detectat una intolerància i veu que no millora, no? Doncs donar aquest plus d'acompanyament. També en persones amb diabetis mal compensada, no? O en persones que tinguin una disfàgia, no? Aquesta dificultat per deglutir, que és la disfàgia, degut a, per exemple, un ictus, una demència o per causa d'un Alzheimer, també podem donar suport a aquest col·lectiu, no? En aquest cas han d'adaptar molt bé la textura del que mengen, no? Perquè la dificultat d'empassar fa que, per exemple, haguem de triturar-ho tot i fer-ho tot a la mateixa textura perquè l'alimentació sigui segura i perquè aquella persona estigui ben nodrida, no? També altres exemples, doncs, persones amb malaltia renal crònica, mal controlada, no? Persones amb obesitat, obesitat no greu, diguem, abans de derivar-te a l'equip d'endocrí de l'hospital, diguem que nosaltres des d'atenció primària podem també abordar aquesta obesitat que es classifica com a no greu. Sobrepès i obesitat en infants també podem tractar, no? En aquest cas, doncs, ja entrem individualment una mica abans del compte, no? En el sobrepès, perquè no derivi a una obesitat i tenint en compte que és població infantil, doncs agafar-ho el més aviat possible. Exacte. En adults el sobrepès no seria criteri individual de visita, però en infants entenem que sí, no? Perquè hem de ja prevenir que en un futur doncs, aquests mals hàbits alimentaris que em sembla que els tenim tots, aquests mals hàbits, Alba. Hi ha qui més i hi ha qui menys, no? L'important és doncs, intentar fer petits canvis a la teva alimentació per intentar menjar millor, al final. I tant. I quins altres casos? Doncs ara també podríem dir aquelles persones desnutrides, no? Hem parlat de l'excés de pes, no? Sobrepès, obesitat, però també trobem persones amb desnutrició, sobretot gent gran. Gent gran que de cop, en menys de 3 mesos, doncs han perdut més de 5 quilos, per exemple, no? Llavors, quina resposta els hi podem donar? Doncs també seria un criteri de derivació, que normalment el que recomanem és donar-los enriquiments alimentaris, és a dir, doncs, el típic ou dur ratlladet a la sopa, el típic formatge per sobre gratinat. És a dir, no és una dieta molt complexa, sinó que és afegir alguna coseta, això que em dius, no? Un ou ratllat a la sopa, que igual et menjaries una sopa sense l'ou, però que això li dona aquest plus. El que en diem un enriquiment, no? Són aliments que en molt poca quantitat ens aporten molts nutrients, ja siguin calories, proteïnes, vitamines, minerals. Llavors els podem afegir sense donar un extra molt gran de volum, perquè les persones que no tenen gana no els hi pots dir menja doble, 2 plats, no? No, clar que no. I a més, si són persones grans també pensa que tenen la seva manera de fer. I canviar-ho a vegades costa molt, no? Llavors, clar, en el cas de la desnutrició és buscar del que ja mengen i del que accepten, que els hi ve més de gust menjar, doncs què podem introduir, aquest petit enriquiment, per que el plat sembli el mateix, no? Un bon raig d'oli d'oliva, per exemple, seria un bon enriquiment, no? No te n'enteres i estàs aportant aquest extra. Que bé. En persones, doncs, això, que necessitin aquest extra justament, no? Molt bé, Alba. Doncs, com parlàvem abans, parlarem avui de la hidratació, no? Quines són les principals recomanacions que hem de tenir en compte ara que arriben o ens han d'arribar aquestes onades de calor? Doncs sí, la veritat que han vingut molt, molt ràpid. Aquesta calor s'ha instal·lat i cada cop, ho hem comentat al principi del programa, que ja hem alertat abans d'hora la població de totes aquestes mesures. I tant. Quines són, doncs, les recomanacions del Departament de Salut a la població? Són portar en pràctica les habituals mesures d'autoprotecció, no? Per evitar el risc d'arribar a tenir aquesta deshidratació. Quines són, doncs, per exemple, durant les hores de sol, tancar les persianes i les finestres, no? De casa, doncs, perquè no ens toqui el sol dins de casa tot el dia i que estiguem a temperatures altes dins de casa.
obrir també les finestres a la nit per refrescar, no? Aprofitar aquelles hores on no tenim sol, exacte. Doncs per refrescar l'ambient de la casa o del lloc de treball on estiguem, no? Passar més estona a les habitacions més fresques, també fer servir sistemes de climatització si és que els tenim, no? Com ventilador, l'aire condicionats, i si no és possible, doncs passar almenys 2 hores al dia en un lloc públic que estigui climatitzat, que això ho fa molta gent, no? Al casal de la gent gran, no? Per les tardes, doncs, sobretot a l'estiu, a vegades trobem que hi ha més gent, doncs, perquè està climatitzat. Què més? Doncs també hi ha recomanacions de refrescar-nos sovint, no? Sembla molt lògic, però el fet de tenir, doncs, per exemple, aigua fresca a mà, no? Per mullar una mica una tovallola, passar-nos una mica o rentar-nos la cara, o directament dutxar-nos si passem molta calor, seria també una mesura de prevenció de deshidratació. Òbviament, aquelles hores que fa més sol, doncs no sortir al carrer, no? En ple migdia... Si no és estrictament necessari, oi? Exacte, no, perquè és que realment es passa malament. En aquelles hores, no? Sobretot a l'agost, que tenim aquelles temperatures tan altes, doncs evitar sortir al carrer en aquelles hores. Per què? Perquè hem d'evitar el sol directe, no? I per evitar el sol directe també hi ha tota la recomanació de protegir-nos, ja sigui amb factor solar, però també amb gorres, barrets, no? Amb tot el que es pugui, amb clar tot que el sí. que roba ampla, lleugera, no? Fresqueta, que no ens faci agobiar més del compte i encara deshidratar-nos més, no? També el mateix que et comentava de no sortir al carrer en hores de més sol, doncs també a l'hora d'agafar el cotxe, si hem de fer una ruta molt llarga, que a vegades passen les vacances d'estiu, doncs mirar aquelles hores també que faci menys sol, perquè vulguis que no també hi ha una insolació dins per molt que portem l'aire condicionat en el cotxe, també ens pot arribar a afectar. De fet, quantes vegades posem l'aire condicionat al cotxe i quan sortim, aquella calor de cop, dius, és que això tampoc ha de ser bo, Sí, que això també ens passa en les botigues, no? Exacte, d'una botiga a l'altra, anem variant llavors ens refredem a l'estiu per culpa de canvis de temperatura. Costa, de passar aquests encostipats d'estiu, són llargs. Sí. I una de les principals recomanacions també que ens dona el Departament de Salut és en aquell col·lectiu més vulnerable, la gent gran o persones que estan malaltes, doncs anar-les a veure un cop al dia per assegurar que estiguin ben hidratats a casa, i que si pel que sigui tenen dificultats, doncs baixar les persianes o pujar-les, el que sigui, doncs aquestes mesures que hem dit abans que són importants fer-les a casa, també ajudar-los a això. Clar que sí. I pel que fa a nivell dietètic, suposo que hem de potenciar una mica el que és la hidratació, no? Com ho podem fer? Què hem de fer? És a dir, sí, beure molta aigua, molts líquids, però hi ha alguna altra manera de fer-ho, Alba? Sí, els experts principalment el que ens recomanen és beure aigua, no? És la font principal de la nostra hidratació. De fet, un gran percentatge del nostre cos en pes és aigua, no? Som aigua. Llavors, el que ens recomanen sobretot és de 1,5 litres, 2 litres al dia, que serien uns 6-8 gots al llarg del dia, que no ens els tregui ningú, si pot ser. I si hi ha algú que no arriba a aquests 6-8 gots? Doncs, una altra manera també és intentar incorporar a través d'aliments, no? La hidratació no només a través de l'aigua, sinó l'aigua que està dins els propis aliments. Fruites, verdures, amanides, una sopa freda, per exemple, no? Clar. Serien bones estratègies dietètiques per afrontar una deshidratació. Clar, i com ho sabem que ens estem deshidratant? De quina manera podem saber que ens falta aquesta aigua que ens demana el cos? Clar, com detectar-ho, no? Clar. Una manera molt, molt objectiva de detectar-ho, si s'està deshidratant una persona, és mirar el color de l'orina, no? Vas a fer pipi i veus, no?, si l'orina està més concentrada o menys concentrada. O sigui, més fosca o més clara. Exacte. Si està més fosca, voldrà dir que segurament estem un pèl més deshidratats que si està més clareta, no? De fet, aquesta és una estratègia que segueixen molts esportistes, per exemple, abans de fer una marató o una carrera de fons, no?, que duren moltes hores exposats al sol i que estaran suant, o un partit de futbol. El que fan molts cops és van al lavabo i veure si l'orina està més fosca o més clara, i en funció d'això adapten el que aniran bevent al llarg de la carrera o del partit o del que sigui. Això no ho sabia, Sí. No sabia que... Veus? Vull dir que
Hem de fixar-nos una mica més, no?, en això. Sí, perquè va bé que ens ho expliquis, perquè són coses que, a veure, no sé si tothom ho sap. Petits truquets. Exacte, que ens van molt bé. Sí. Per exemple, qui ha de vetllar més per mantenir-se ben hidratat? Tothom es deshidrata per igual? No. No, hem de tenir en compte certs col·lectius que són més vulnerables, no? Bueno, el primer col·lectiu que hem de mirar és aquella persona que sempre fa activitat física a l'aire lliure i que saps, no?, aquests esportistes que saps, doncs, que pel propi insolació directa amb el raig del sol directe, no?, i el fet de suar i fer activitat física, doncs farà que es deshidratin més fàcilment, però també hem de tenir en compte a tot aquest col·lectiu de gent gran i infants. Per una banda, els infants hem de tenir en compte, a veure, detectar una mica si s'estan deshidratant perquè a vegades no ho saben expressar. Clar. No? Clar, potser és el primer cop que algú sent aquesta sensació de set, no?, un nen petit, i potser veus que fa tonteries, no?, i no saps ben bé què li està passant. Doncs potser és que s'està deshidratant i no t'ho sap expressar. Llavors, els infants hem de ballar una mica, a veure si van bevent aigua al llarg del dia, no?, per intentar detectar-ho nosaltres com a adults, sobretot. No? I amb gent gran també és molt, molt important detectar si hi ha deshidratació. Per què? Perquè a mesura que anem envellint, les regulacions del nostre cos pel propi envelliment també varien, no? Llavors, una de les coses que passa, sobretot amb gent gran, és que aquesta regulació de la set, que nosaltres com a adults la tenim super ben activada, no? Doncs m'estic deshidratat, la primera alerta que et salta al teu cos és aquesta sensació de boca seca, de voler beure aigua, no? Doncs amb gent gran aquesta sensació pot ser que no s'activi. Per tant, hem de vetllar, no?, perquè la gent gran vagi bevent de forma rutinària aigua al llarg del dia, encara que sigui poca quantitat, o una peça de fruita entre àpats, no? Intentar promoure aquesta rutina perquè potser per ells sols s'oblidarien de veure, no? Llavors, la gent gran, jo diria que és el col·lectiu que hem de posar més la lupa per evitar la deshidratació. Per això sempre a les notícies, no?, ens parlen sobretot la gent gran que ha sortit a tal hora de la nit, no? I tot, perquè no ho detecten tan fàcilment. Clar, cert. Alba, les dones embarassades també les podem considerar de risc en aquest aspecte? Bueno, les dones embarassades, clar, necessiten estar ben hidratades, això és fonamental, perquè bàsicament tenen unes necessitats hídriques majors, no? Perquè el volum sanguini, no?, la quantitat de sang també augmenta, o sigui, és un moment de l'etapa de la vida de la dona on hi ha una sèrie de canvis corporals, i l'aigua, no?, ens ajuda a mantenir també el líquid amniòtic, el líquid en el qual està, doncs, el fetus, no?, el futur nadó. Llavors, és important mantenir una bona hidratació quan s'està embarassada, per tot això, per mantenir el volum sanguini, per mantenir aquest líquid amniòtic i també per evitar infeccions urinàries que són una vegada recurrents en dones embarassades, no? Per una banda, sigui com sigui, diguem, és important sempre mantenir una bona hidratació en qualsevol moment de l'etapa de la vida, però sobretot durant l'embaràs és important. També dir-te que en l'època d'embaràs, el primer trimestre, podem trobar vòmits també, no? O nàusees, no? Aquests canvis hormonals que passen els primers 3 mesos pot fer que tinguem aquestes nàusees i vòmits. Per tant, la hidratació, justament en dones embarassades que tinguin nàusees i vòmits, encara és més important, perquè vulguis que no estàs deshidratant-te per culpa dels vòmits, no? Llavors, en aquests casos, encara més vetllar per una bona hidratació i també una bona hidratació és signe de menor restrenyiment, no? Si estem ben hidratats, ens movem i tenim una alimentació rica en fibra, evitarem el restrenyiment. Per tant, tot això, al final l'aigua... Que tot són coses bones de l'aigua. Sí, al final l'aigua ja veus que és vida, eh? I tant, i tant. I en quines altres situacions podem tenir més risc de
de deshidratació. Ara. La paraula és difícil a vegades, Doncs el que deia, també, en persones que tenen vòmits molt abundants puntualment, no? Tenen una infecció aguda i de cop doncs, una intoxicació alimentària i de cop doncs, tenen vòmits, no? O amb diarrees, també, no? Tot el que siguin pèrdues, no? D'algun tipus hídriques, doncs farà que ens haguem d'hidratar encara més, no? És aquest moment en què tindríem més risc de deshidratació i també no cal oblidar-nos també de la febre, és a dir, nosaltres quan tenim febre ens puja la temperatura corporal i què fem? Suem. Sí. És un líquid que també estem perdent, per tant ens estem deshidratant. Són aquests, no? Al final, quan estem malalts, no? Hem d'intentar... A vegades no ens entra res, no tenim gana, però líquid sí. Sí, un refredat, no? A vegades, amb el refredat, a vegades el que ens pot passar és que per la irritació de la gola, no?, ens costi més empassar, també. Llavors, un altre risc de deshidratació, perquè si em fa mal la gola i no bec aigua perquè em fa cosa empassar, llavors hem de fer el contrari, no? Beure coses que ens ajudin a fer baixar, hidratar i revertir aquest risc. Potser alguna cosa calenta, alleuja? Coses calentes, sí, tèbies, no molt calentes, però una cosa tèbia, una sopeta, no? La típica sopa de tota la vida que ens cura, no? Que ens ajuda a reconfortar-nos en aquests moments on no entra res més, doncs les sopes són fenomenals quan estem malalts. Molt bé. Alba, i com podríem detectar que algú s'està deshidratant? Quina és la manera? Aparentment, tu veus a la persona i suposo que la veus bé. Clar, físicament la veus bé, no? Clar, la pròpia persona pot tenir aquesta activació directament de la sensació de set, però ja hem dit que en certs col·lectius pot ser que no hi sigui, com la gent gran, no? Que es vegi més reduïda i ja tinguem set quan ja sigui massa tard, no? Llavors, podem detectar-ho en cas de cansament, somnolència, no? Falta de concentració, inclús mals de caps o marejos, no? Una feblesa general ens pot donar pistes de que ens estem començant a deshidratar. I tot això en conjunt amb el tema de l'orina, que hem dit abans, que també és molt fàcil veure, no? Si l'orina és fosca vol dir que també és senyal de deshidratació. I clar, si ja realment ens anem passant l'estona, les hores, i ja estem arribant a un punt de deshidratació bastant avançat, doncs ja podríem trobar un pols més accelerat, deliri, pèrdua de consciència, no? Aquest cop de calor, que es diu el cop de calor, no? Sí. Doncs ja seria quan ja hem arribat a una deshidratació que ja fa que tinguem aquest Déu-n'hi-do. Sí, això ja són paraules una mica més grosses. Esperem no arribar aquí, no? Esperem que no, ens has donat uns consells boníssims. Alba, si et sembla, escoltem una mica de música i seguim després amb més cosetes. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo i un altre cop m'escapo. Sempre porto un tros d'ahir i un altre cop m'escapo. Van plorant els núvols grisos i ens fan enyorar el bon temps, el record del que vam ser, que tot se'n vagi a la merda. Recordo que t'ho vaig dir, que seria millor així. No sé res, però m'ho vull creure, que al final s'ha decidit, si en el fons som la veritat de tot el que ens ha passat. Som la sort de seguir aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre junt vivint, cel de llums per fer-te feliç, brillar la nit i ho fa per tu perquè ets aquí. Tan estrany i tan bonic, entre el miracle i el desastre on vivim, cel de llums per fer-te feliç, brilla la nit i ho fa per tu perquè ets aquí, segur que sí.
I era la veu de Oques Grasses, oi? Sí. El títol, el sabem. La gent que estimo. Que maco. Molt maco. Que maco. Molt maco. I adient amb el que estem parlant, perquè una mica la gent que estimes, la gent gran que hem dit que els hem de cuidar, els petits, una mica nosaltres, no? Sí. Molt adient. Sí. Al final el que fem des del cap, no? Intentar cuidar una mica I també tant. en aquells moments en què estem una mica més fotudets. Doncs sí, perquè em sembla que només us venim a veure quan no ens trobem bé, eh? Sí, no hauria de ser, Sempre fem això, Hauríem de prevenir també, Exacte, no ens trobem bé, anem al cap, val. Quan estic bé no vaig ni a dir-los bon dia. Home, també ens heu de cuidar nosaltres. I tant, em sembla que sí, eh? Sí. Alba, continuem una mica parlant del tema de la hidratació. Si volem estar ben hidratats, només hem de beure aigua? Bueno, està clar que la millor opció és l'aigua, ja ho hem dit abans, Exacte. però, òbviament, hi ha moltes altres alternatives supersaludables, no? També hi ha altres líquids per hidratar-nos de forma regular, com podríem ser fer-nos alguna infusió, uns brous suaus, unes sopes fredes, ara a l'estiu, un got de llet o de beguda vegetal sense sucres afegits, serien bones alternatives també en base a aigua, però que no és directament aigua, no? Solament. I ara que ens parles dels brous suaus, per exemple, com els podem fer? Quins són aquells ingredients que podem posar i quins no? És a dir, suposo que per fer un brou suau... Sí, a veure, al final per fer un brou podem utilitzar una mica les verdures que més ens agradin, no? Utilitzar carn o no dins el brou. Al final, per exemple, podrem posar una mica, mica de proporció. Per exemple, podríem fer unes 3 pastanagues, una branca d'api, una fulla de col, no? I llavors, si el volem que sigui una mica més... que tingui més cos, no? Que diguem que sigui una mica més... Consistent? Consistent, exacte. Doncs allà hi podem posar un grapat de cigrons, que és molt típic, no? La llegum, donar-li un toc així més aromàtic amb porro, no? Una mica de porro, i si volem podem posar-li, si volem aquest aport més càrnic, doncs una carcassa de pollastre o unes aletes de pollastre, no? Per donar-li aquest sabor. Què més hi podem posar? Doncs des de xirivia, patata, ceba, un os de pernil, també, per què no? Vull dir que al final és la combinació que més ens agradi a nosaltres. No té gaire secret fer un brou, però sí que necessita temps. Això sí. Això necessita temps. Llavors, al final, és posar tots aquests ingredients amb aigua freda, no? Perquè si partim sempre tot el que cuinem, si volem que el líquid amb el que cuinem agafi el gust, hem de partir d'aigua freda. En canvi, quan bullim pasta, patata, arròs, ho fem al revés, si t'hi fixes. Sempre posem a bullir i tirem l'aliment, no? Com que l'escaldem directe, perquè el que volem és aprofitar el producte, no l'aigua, no? Quan fem caldos o sopes és al revés. Llavors ho tirem amb aigua freda, ho posem tot barrejadet i xup, hora i mitja, depèn de lo concentrat que vulguem al gust, i també l'os del pernil o la cuixa de pollastre també dependrà de si ens agrada més o menys, o si som vegetarians, vull dir que podem adaptar-ho. Que a l'hora de fer un caldo és el que dius, tu pots posar-hi el que vulguis. Sí. O a vegades bulls verdura, no? Patata amb mongeta tendra i també aprofites, no? Hem d'intentar evitar el malbaratament alimentari. Aprofito per fer ja la cunya, no? D'aquesta importància, no? Perquè al final una de cada 3 coses que produïm, un de cada 3 aliments, el malbaratem. Déu-n'hi-do. Llavors hem d'intentar almenys que un cop ens arriba aquest aliment a casa l'aprofitem al màxim. Totalment. I tant. Alba, i em sembla que a part dels brous tenim les fruites, que també ens ho has comentat. Exacte, les fruites i les verdures. Què dir de les fruites i les verdures? Vull dir, són aliments rics en aigua, principalment, contenen fibra, vitamines, minerals, no? Són superaliments, al final. Tant és així que el que ens recomanen els experts són realitzar 5 racions diàries, és a dir,
per exemple, de dinar i de sopar fer un primer plat de verdura o d'amanida, no? Ja sigui verdura cuinada o verdura crua, i llavors ens quedarien, doncs, si hem dit 5, ja n'hem gastat 2, en queden 3, que serien les 3 peces de fruita repartides al llarg del dia. No totes juntes en un suc, per exemple, no. Bona puntualització. Sinó repartides al llarg del dia i sencera, vale? Fruita sencera, perquè així també ens ajuda, doncs, a regular bé la gana, amb aquesta fibra que ens aporta. Doncs això, per postres de dinar, de sopar, o per berenar, o per mig matí, al final, en el moment que ens vagi millor. I totes aquestes ens ajuden a hidratar-nos molt bé. Fixa't que a l'estiu quines fruites tenim i quines verdures. Tot és aigua. Tot és aigua, síndria, meló, tomàquet, cogombre, no? Cert. Sopes de gazpacho, salmorejo, sopa de cogombre, no? Tot això són sopes fredes que justament la nostra tradició culinària ens ajuda a incorporar aquestes elaboracions en moments on estem més deshidratats. Molt bé, Alba. I per arribar, per exemple, a fer aquestes recomanacions o aconseguir aquests 6-8 gots d'aigua que ens deies, hi ha algun truc, hi ha algun consell que ens puguis donar? Perquè la gent que, per exemple, no té aquesta sensació de set o no se'n recorda de beure aigua, tenim alguna manera per recordar-nos-en? Sí, per exemple, ara s'ha posat molt de moda portar sempre sobre la típica cantimplora, no? Per intentar, doncs, que el nostre camp visual, doncs, tenir les coses que ens recordin potenciar la hidratació, no? Per exemple, tenir una gerra d'aigua al mig de casa, no? Portar una cantimplora, tenir una tassa a la feina, no? La taula on treballes, perquè et recordi que agafis la tassa i la vagis omplir d'aigua, no? Molt bé. Tot el que sigui que tenim al nostre camp visual, segons estudis de màrqueting, ho tendim a consumir un 30% més, no? Sí? Això, per exemple, als supermercats està estudiadíssim, no? Les coses que estan, no tots els productes que estan en el nostre camp visual al mateix nivell de la vista, doncs els tendim a agafar més i posar-los més al carro de la compra. Doncs el mateix hem de fer a casa, no? Exacte. Perquè no amaguem a casa aquells aliments que no ens interessen tant i en canvi posem, doncs, un bol de fruita i verdura al mig de la taula, o un potet amb fruits secs, per exemple, no? Per potenciar el consum de fruits secs, i aquesta gerra d'aigua o aquesta infusió o aquesta que ens recordi que hem d'anar-nos hidratant al llarg del dia. Molt bé, Alba. M'agraden molt aquests consells, perquè realment és que són senzills de fer i realment ens venen molt bé. Sí. No? Bueno, al final són connectar aquesta idea i aplicar-la. El que passa que moltes vegades no hi penses. Clar, hem de fer tantes coses al llarg del dia que a vegades és difícil fer-ho tot, però amb aquests trucs ens agilitzen una mica la vida. Realment sí. I ens podries recomanar alguna recepta que sigui especialment hidratant i saludable? Doncs sí, mira, ara que vindrà tota aquesta època de calor, l'estiu, etc., ens podem fer, per exemple, els nostres propis gelats de gel a casa, no? Podem agafar les típiques terrines aquestes de forma de gelat, no? De gel, i triturar-hi, doncs, la fruita que ens agradi. Per exemple, triturar unes maduixes i congelar-ho amb aquest motlle, o triturar meló, síndria, o fins i tot la típica horchata, no? Que ens agrada tant, doncs fer gelats de gel amb horchata comprada, no? El tema sucres, bueno, és un altre tema, però vulguis que no, és una manera també a través del gelat de gel anar-nos hidratant i fer que el paladar també estigui més moll, més hidratat tot el dia. Què més podem fer? Doncs amb els típics glaçons, les soneres que tenim a casa, també ens podem fer el mateix que he dit ara, però amb glaçonets i després ho tires a l'aigua, no? Per donar-li gust a l'aigua i donar-li un toc diferent. Doncs podem fer la mateixa fruita triturada amb glaçonets, o posar-ho en infusions, no? Infusions fredes, tot el que ens ajudi, doncs, a donar aquest toc diferent i que i que sigui una mica més atractiu. Més atractiu, anàvem a dir el mateix. Sí. I tant. I llavors també podem fer una cosa que ara està molt de moda, que són les begudes isotòniques, no? Les begudes isotòniques són aquestes que sobretot prenen els esportistes, perquè quan tu sues molt, realitzes molt activitat física,
no només perds aigua, sinó que també perds sals minerals. Llavors necessites doncs, recomposar tot això no només a base d'aigua sola. No? Llavors també les podem fer a casa, aquestes begudes isotòniques. Molt bé. I de forma molt fàcil. Per exemple, agafar un litre d'aigua, posar-li el suc d'una o dues llimones, no? Espremut, tot barrejadet, una cullerada rasa de mel i una culleradeta petita de postres de bicarbonat i un pessiguet de sal. I tot això, aquesta combinació, doncs, ens ajuda a tenir una beguda isotònica similar a les que comprem aquestes típiques d'esportistes. No? Molt bé, molt bé, molt bé. I ens sabries dir alguna altra recepta així que et vingui al cap, Sí, poden venir moltes al cap, Al final n'hi ha tantes com combinació vulguis fer, Però, per exemple, tot el que són aigües aromatitzades, no? Agafar aigua, posar-li unes rodanxes de fruita, per exemple, de taronja, de llimona o de gingebre, donar-li un toc picant amb el gingebre i tot això, posar-ho a la nevera, infusionar durant 1 o 2 hores, com més contacte, no? Com més estona estigui l'aigua amb aquests ingredients, doncs més gust agafa, no? I després tu mateixa t'ho poses en un got amb una miqueta de gel, o si no necessites el gel, ja està. Molt bé. I és una beguda també super refrescant. Molt bé, molt bé. Déu-n'hi-do, És que realment és això, donar uns petits consells, unes petites begudes que a vegades no se'ns passen pel cap o que, no sé. O, per exemple, també a vegades se'ns obliden els llegums. Els llegums són superaliments, també. Abans les recomanacions de llegums eren de 3 a 4 cops a la setmana i ara han passat a ser de 4 a fins a cada dia. Podem menjar llegums cada dia. Molt bé. Perquè al final és una proteïna super sostenible, no? I ens ajuden a reduir el consum també de carn vermella, etc. Llavors, a l'estiu, una de les receptes que jo faig a casa que m'encanta fer i que és superhidratant és una crema freda de mongetes blanques. És a dir, obro un pot de llegums de mongeta blanca, l'escurro bé sota l'aixeta amb abundant aigua perquè al final no m'interessa tenir aquell líquid de conservació que a més porta bastanta sal, l'escorro bé i llavors el poso en un vas d'aquests de triturar o el típic túrmix, no? Aigua, podem ficar més o menys aigua, depèn de lo espès o líquid que vulguem. Jo ho faig bastant líquid perquè al final vull prendre-m'ho com un gazpacho, no? Que diguem. I llavors hi poso una miqueta de vinagre, pebre, a vegades li poso comí, vinagre de poma m'agrada, per exemple, no? Molt bé. I tot això triturat i queda boníssim. La veritat que quan faig algun taller de receptes refrescants, aquest és un dels les receptes estrella i que la gent se'n va dient això ho faré a casa. Vull dir que aquí ho deixo. La crema de mongeta blanca és impressionant i superfàcil, perquè aquí no té un pot de llegums al rebost, no? Segur. Supereconòmic, superfàcil i a més... I que et salva molts dinars o molts sopars. Sí, exacte. Exacte. Sí. Alba, parlant de receptes i d'això, em vas comentar una recepta del gelat al moment. Ui, sí. Ui, l'has d'explicar, Alba. Sí, aquesta l'he d'explicar. Perquè és que m'encanta. No podem marxar d'aquí sense explicar aquesta recepta. Mira, doncs, una manera de menjar gelat saludable, no? A més, potenciant el consum de fruita i de làctic, seria, doncs, per exemple, aquella fruita que se'ns està a punt de fer malbé, el que parlàvem abans del malbaratament, com les maduixes, que se'ns fan malbé superràpid, de seguida. Doncs abans de que se'ns facin malbé, tallar-les a trossets petits, a rodanxes, per exemple, i congelar-ho al nostre congelador de casa, no? I així allarguem la vida útil d'aquesta fruita. Maduixes, clar. Llavors, a la que volem fer el gelat, per això es diu al moment, perquè s'ha de fer al moment i consumir al moment, treus la fruita del congelador que està tallada petiteta. Jo, per exemple, una combinació que surt super bé de textura és maduixa i plàtan, i els agrada molt a la canalla també, la combinació maduixa-plàtan. Ho tritures tal com està, no? Amb aquests trossets congelats, no? O sigui, no s'ha de descongelar, sinó directament es tritura, i poses mig iogurt, per exemple, o hi ha gent que hi posa unes gotetes de llet també, o de beguda vegetal, o inclús es pot triturar sense cap làctic, si volguessis, com tipus sorbet. Que passa?
Sí, però el que passa que el iogurt ens dona com una textura més cremosa de gelat, no? Clar. Llavors ho tritures a cops secs, amb el túrmix, amb la mà de túrmix, o si tenim un vas d'aquests americà, ho vas triturant a cops secs fins que s'integren tots els ingredients i crees com una textura de gelat. Oh, que bo. Que, clar, allò no té ni sucres afegits, ni té estabilitzants, ni res. No, al final, un gelat està fet a base de nata, no? I de sucres. Però aquest, diguem que és un fals gelat, però super saludable, que el podem fer per mig matí, per berenar, allò, una tarda tonta que ens vulguem hidratar i al final és menjar doncs, la peça de fruita d'una altra manera. Exacte, i és el que deies, estalviem, no malbaratem els aliments, perquè és el que dèiem, no? Que les maduixes de seguida... Se'ns fan malbé. Sí. Sí. Alba, doncs, per anar acabant, sí que m'agradaria que m'expliquessis una mica si hi ha alguna cosa que sigui millor no prendre. És a dir, hem parlat de la hidratació, de tot el que hem de prendre, però hi ha alguna cosa que diguis això millor que no? Sí, que no ens va bé per la hidratació, no? Exacte. El que ens deshidrata. Doncs mira, per exemple, sí. Hauríem d'evitar les begudes alcohòliques. Vale? Les begudes alcohòliques perquè augmenten la nostra deshidratació i també les begudes molt estimulants, com especialment les que contenen cafeïna. Vale? Per exemple, un cafè amb gel, no? Ben fresquet. Clar, al moment sí que ens hidrata, però al cap d'una estona l'efecte de la cafeïna fa que un efecte diürètic, que vol dir que anirem a fer al lavabo, anirem al lavabo, no? Cert. Llavors, perdrem part de la hidratació que hem guanyat per aquest efecte diürètic. Llavors, per això, al final, doncs, tot el que siguin begudes molt estimulants o begudes alcohòliques o begudes molt ensucrades no serien la millor opció per contrarrestar la deshidratació. Vale. I amb les begudes alcohòliques passa una mica el mateix? Sí, tenen un efecte diürètic, com comentàvem abans, no? I això fa que ens deshidratem, però cal recordar que l'alcohol, a part de no ser un bon aliat per la deshidratació, tampoc ho és d'aliat per la nostra salut, no? Així com tampoc ho són els refrescos, no? Les begudes ensucrades o els sucs comercials per la seva concentració alta en sucres afegits. Llavors, tots aquests tipus de begudes en general ja no són recomanades. Una mica de tant en tant, de consum diari no són, no habitual, clar. I tampoc ens van bé per situacions de deshidratació. Clar. I si, per exemple, som d'aquella gent que bevem poc o que no ens crida massa a beure, podem menjar alguna cosa salada perquè ens faci venir set? No ho sé. Clar, jo bona pregunto, pregunta, Alba. no? És a dir, les coses salades doncs, ens fan venir més set, no? Habitualment sí, no? Sí, clar, però perquè també un excés de sal també és contraproduent al final, no? No anem bé. Ens provoca molta set, però també, sobretot en persones amb hipertensió, que tenim una gran quantitat de població amb hipertensió, malauradament, doncs no seria la recomanació més adient potenciar aliments rics en sal. És més, el que ens diu l'Organització Mundial de la Salut és que actualment tenim un consum de sal superior al doble del màxim que ens recomanen. Per tant, en general, no seria una recomanació que faríem. Doncs, Alba, moltes gràcies. Hem fet un bon repàs avui al tema de la hidratació. Ens has explicat moltes coses que no sabíem i que ens ha anat molt bé. Fem una mica... Hem començat presentant-te, que ets dietista i nutricionista del CAP de Moià i de Castellterçol. Hem parlat de diverses coses, com per exemple que no et poden derivar una persona individual, és a dir, no podem venir com a persones individuals a demanar consulta amb tu, sinó que t'han de derivar... A través de metge de família o d'infermeria, exacte. Perfecte. Llavors hem començat a explicar una mica les onades de calor, quins són els consells que hem de fer durant l'estiu, allò que és millor fer. Sí, tot el tema de casa, no? De refrescar la casa, de quan sortim no sortir certes hores, etc. Tancar finestres. Tancar finestres, obrir a la nit, utilitzar gorra, barret, el que sigui per evitar el contacte directe amb el sol. I tant. I llavors també hem parlat, perdona, del que hem de beure. Exacte, beure molta aigua. De 6 a 8 gots d'aigua, això m'ha quedat clar, eh? Sí, de 6 a 8 gots d'aigua i també a través dels aliments, no? Aquells aliments que sabem que contenen més aigua, fruites, verdures, l'aigua en si aromatitzada, infusions, tés, hem parlat de les sopes, dels caldos... Hem fet alguna recepta que altra.
També ens has explicat com podem detectar que algú s'està deshidratant. Exacte. Que hem de tenir cura dels nostres grans, de les nostres persones més grans. Sí, la gent gran, els infants també i també embarassades, no? Hem dit aquests 3 col·lectius al final, però al final hem de tenir cura tots, hem d'intentar detectar tots... Si comencem a estar una mica feblets i tenim molta sensació de set, cantimplora i endavant i que ens segueixi tot el dia. I deixar-les per casa. Aquest també ha sigut un bon consell. Anar deixant cantimplores o gerres d'aigua en llocs que siguin ben visibles per anar bevent aigua. I hem acabat una mica explicant tot allò que millor no prendre. Exacte, begudes alcohòliques, refrescos o begudes molt ensucrades i també totes aquelles begudes que siguin més estimulants, no? Com riques en cafeïna, taïna, etc. Clar, no sé si ens hem deixat alguna cosa per tocar, Alba, si voldries afegir alguna més, o em sembla que... Jo crec que ja ho hem anat tocant totes les tecles de tot el que podem fer, tant a casa com a fora, com a nivell dietètic, no? I jo m'emporto una mica donar-vos també les gràcies a vosaltres per acollir-nos aquí i fer d'altaveu de totes aquestes recomanacions, que a veure si són d'útils a la població. Segur que sí. Alba Adot, moltíssimes gràcies per haver vingut, per haver-nos posat al dia i explicar-nos tantes coses pel nostre benestar. Moltes gràcies a vosaltres. I fins aquí la píndola d'avui de Salut a la Ràdio. Qui us ha fet costat, Dani Otonell a la part tècnica i Esther Mendoza.